Teulats d'Olot pintats a l'oli, figures d'una època més acadèmica o paisatges que donen fe de la bona relació del pintor amb els espais oberts. Amics de Lluís Joanola l'han convençut per treure del seu estudi tres dels seus motius pictòrics després d'anys sense exposar, fruit d'una necessitat intimista d'expressar l'art. El meu estudi el tenia al carrer dels Sastres, em vaig obsessionar amb els teulats, que és el que veia des de casa, que són aquests. També hi ha les figures que tinc allà, que moltes són figures d'estudi, corresponent a una època una mica més acadèmica. Tinc algunes aquarel·les i llavors també tinc paisatges. Tots de natural, perquè sempre m'ha agradat molt sentir la naturalesa i estar més present en l'espai i no pas pintar el taller. Em diuen, no sé qui entenen, que soc constructivista i algun cesanià, però jo no tinc pas aquesta pretensió. Jo, com deia en Joaquim Mir, jo pinto i prou. Jo el motiu sempre ha estat una cosa que ha sigut secundària. Ha sigut el que tinc davant i intentar representar-ho com ho veig, perquè un sol tema es pot fer de matí, de migdia, de tard i de vespre. L'excusa és qualsevol tema per pintar. La mostra, que es va inaugurar el passat 2 de març, es podrà veure fins al 14 d'abril a la sala d'exposicions d'Àmbit Sant Lluc, al número 53 del Firal d'Olot, els divendres i els dissabtes, també a hores convingudes entre setmanes si alguna persona o grup comunica el seu interès.